Hola, perdoneu, és aquí, Mister Espanya? Yeah, és aquí la festa. Gràcies, següent. Hola, perdoneu, és aquí els escoltes, guies i minyons? Següent. Hola, sóc Eduardo i he vingut aquí. Següent. Vale, anem agafant el dinar, fem una rotllana per aquí. Sí, maco, maco, segueix caminant, corre. Següent. És aquí el càsting dels millors pastorets de Catalunya? No, els de la faràndula són a Sabadell. Perdona, estem gravant. Algú em pot explicar d'on heu tret aquesta gent? Següent! Perdona, el càsting d'OT és a la següent porta, gràcies. Ai, perdona. Què li haig de dir aquest?